ens trobem al mirador de Santa Maria de Cardet, just als peus de l'absis de la església de Cardet. És una de les esglésies dins de la llista del Patrimoni Mundial per la UNESCO des de l'any 2000. Aquest absis és impressionant, fa més de 10 metres fins al ràfec de la coberta, cosa que significaria la meitat del campanar de Sant Climent de Taüll, realment impressionant. També podem veure que s'aprofita el desnivell del terreny per crear una cripta. És l'única que tenim al romànic d'aquesta vall, i és per això que hi havia dos finestres, una al pis inferior per a aquesta cripta i una al pis superior per la nau. L'origen del poble de Cardet, segons la documentació medieval, teòricament podria ser en un castell, i és una cosa plenament coherent. Estem en un molt bon lloc per vigilar i observar el nostre territori, especialment l'accés a la vall i a la plana de Barruera. Des d'aquí, en direcció sud, veuríem l'extrem sud i l'entrada a la vall, amb els pobles de Coll i de Saraís i també els Cabanassers. Just a sota els nostres peus tenim la presa de Cardet, creada als anys 50 per aprofitar l'aigua i crear electricitat hidroelèctrica, i també el Salencà de Barruera, uns aiguamolls declarats espai d'interès natural per la seva importància com a lloc de parada per aus migratòries entre l'Àfrica i el nord d'Europa. En direcció est, més a dalt a la muntanya, també veiem un lloc molt important, el Faro de Durro i Sant Quirc. És un lloc on convergeixen dos dels grans elements culturals d'aquesta vall, les falles i el romànic. També en aquesta direcció veiem el poble de Durro i en direcció nord-oest sobre els nostres peus, amb un primer pla Barruera i més enllà Boí i Taüll. Amb aquests quatre pobles hi tenim les esglésies romàniques de la Nativitat de Durro, Sant Feliu de Barruera, Sant Joan de Boí, Santa Maria i Sant Climent de Taüll, totes dins de la llista del Patrimoni Mundial per la UNESCO. Finalment, al fons de la nostra vista hi veuríem els pics dins del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, l'únic parc nacional que tenim a tota Catalunya.